Ahir a la tarda es va inaugurar el nou Centre d'Interpretació de l'Espeleologia Catalana a Vallirana, un nou punt d'interès municipal, més didàctic i atractiu, que s'ha remodelat per arribar especialment als infants, a les escoles i a un públic familiar. Els nens que trobaran aquí és una explicació, tindrà un guia que els ensenyarà tot, podran fer pràctiques, tenim unes gateres perquè ells puguin passar i es puguin fer la idea del que és un avenc, i sobretot els ensenyarem tot el món fascinant del que hi ha sota terra. Vallirana és el bressol de l'espeleologia catalana, un esport vinculat a la ciència i a la descoberta de l'entorn. És per això que amb aquesta nova visió, fruit de la col·laboració amb l'Ajuntament, es pretén iniciar una nova etapa on el principal objectiu és fer difusió de la diversitat i la riquesa del nostre territori. Aquestes millores significa obrir-nos més, arribar a tot arreu. De fet, tenim la intenció d'arribar al màxim possible de Catalunya per ensenyar aquest centre d'interpretació a totes les escoles que els interessi, i particulars, i el que faci falta. Es vol potenciar el coneixement del medi natural, de tot el que són coves, avencs, tot el que és també l'espeleologia i aquest esport, i també apropar-lo a la canalla perquè comenci des de ben petits a dues coses. Una, apreciar el nostre entorn natural i a conèixer-lo, i dos, també que ja vegin que hi ha molts esports i moltes pràctiques esportives que poden fer dintre d'aquest medi natural. I és una mica la idea de col·laboració entre l'entitat i l'Ajuntament. L'acte va comptar amb la presència de la presidenta del Centre Excursionista de Vallirana, amb l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, el regidor de Patrimoni Local, Manel Vázquez, el president de la Federació Catalana d'Espeleologia, Lluís Domingo, i diversos representants de l'entitat local. Agrair-vos com a entitat i també molt il·lusionada i molt contenta de que puguem tenir aquí a Vallirana aquest nou centre amb aquesta visió com a un espai adreçat a un públic infantil però també a un públic familiar i que sigui un punt de reclam perquè la gent es pugui visitar Vallirana i pugui conèixer aquesta riquesa que tenim. Estic molt content perquè, clar, jo ho dic amb orgull, jo m'he criat amb el centre excursionista, jo sóc un deixeble del Jaume Joan i aquesta sala era d'una altra manera i ara veig que s'ha potenciat aquesta sala, aquest espai, i s'ha fet un gran salt cap endavant i la veritat és que estic molt content amb el resultat i crec que tots els nens i nenes de Vallirana, quan vinguin, veuran que entraran en una cova, que entraran com si fossin exploradors, i aquesta entrada jo, quan era un nen, no la vaig poder tenir. Jo crec que hem guanyat amb molta qualitat. La inauguració va cloure amb la descoberta de la placa i una visita a l'exposició. Que la zona del Garraf i en especial molt propera a Vallirana i a l'Ordal són unes zones perfectes per practicar l'espeleologia. És el bressol, l'escola de l'espeleologia catalana, i encoratjo tots a venir i a provar-ho.